Expectació, nervis, il·lusió i confiança al pati del carrer Muralla de Figueres, on s'ha seguit en pantalla gegant el primer combat de Joel González. El taekwondista figuerenc ha eliminat el croata Filip Grigic per 4-3. Entre el públic, l'alcaldessa, el tinent d'alcalde i el regidor d'esports, que ho han viscut amb molta emoció. Aquí estem en representació de l'Ajuntament, molt contents doncs, que acabem de veure un combat. Aquesta tarda ja ha guanyat, per tant hi ha esperances. Hi ha un altre combat a les 9 de vespre, un altre a la matinada, i esperem poder seguir aquí cridant i que passi com fa 4 anys, que ens guanyin Joel. Ha sido francamente emocionante, muy emocionante. Dentro de la ignorancia que yo creo que tenemos casi todos por el tema de las reglas de taekwondo, que son complejas, cuando vemos a Joel con esas ganas enfrentarse a este hombre, ha sido una emoción increíble. Y como dice la alcaldesa, ha ganado y eso nos da mucha alegría y le seguiremos mandando ganas para que el próximo combate también le vuelva a ganar. La seva família, propietaris del local, ho viuen encara més intensament. Doncs molt bé, ja que no hem pogut estar a Rio, ens ajuntem tots aquí per recolzar el nostre cosí. Ja que vam estar a Londres 2012 i va guanyar, a veure si ara, si aquí tots junts podem tornar a celebrar. Sí. Ens trobem a les 9 amb el següent combat amb Mèxic. Només s'han enfrentat una vegada, va guanyar en Joel 5-5, però suposo que ens l'emportarem cap a casa. Vinga, vamos Joel!